17.000 infants i joves han començat aquest dijous 12 de setembre el nou curs escolar a Olot. La tornada a l'escola s'ha endarrerit 3 dies a la capital de la Garrotxa a causa de les festes d'altura, que es van acabar dimarts, i aquest dimecres era la diada. Aquest matí hem anat a l'escola Bisarocas per veure l'inici de curs. A l'escola asseguren que és un avantatge pels infants tornar mitja setmana i enguany celebren que han pogut mantenir la major part dels docents. De fet, és una mica un avantatge no començar tan directe tota una setmana sencera. Hola, què tal? Bona nit. Benvinguts a les notícies. Aquest dijous parlarem del balanç de les festes d'altura. Fins a 15.000 persones han arribat a concentrar-se en una sola nit a l'escenari del Firal. La Festa Major d'Olot tanca amb un dels balanços més satisfactoris dels últims anys, amb un ple absolut en totes les activitats previstes, malgrat l'amenaça de pluja. I també parlarem de la Fira del Llibre de les Preses. Una vintena d'editorials participaran en la Fira d'aquest any i les activitats que es plantegen en general aborden el consum sostenible. Com a novetat, es sotmetrà a votació popular quin serà el cartell de la pròxima fira. I en esports, el Club Patinatge Artístic Olot confia en que es faci efectiva la moció de censura en contra del president de la Federació Catalana de Patinatge. És la decisió que han pres més d'un centenar de clubs de patinatge artístic catalans després de la cessió del màxim responsable d'aquesta modalitat dins la federació. A Consum tenim la feina que busques, la que et permet conciliar i gaudir de 5 setmanes de vacances i que t'ofereix beneficis que només trobaràs en una cooperativa. Sona bé, oi? Entra a Consum.es, a l'apartat Treballa amb nosaltres, i troba-hi les ofertes disponibles. Comença el curs escolar a Olot. Més de 3.000 alumnes d'infantil i primària i més de 2.000 d'ESO han tornat a la rutina aquest dijous. Des de la direcció de l'escola Bisarocas asseguren que és un avantatge pels infants tornar a l'escola a mitja setmana. I enguany celebren que han pogut mantenir la major part dels docents. A Olot comença aquest curs un nou mòdul al PTT. Més de 3.000 alumnes d'infantil i primària i més de 2.000 d'ESO han començat el curs aquest dijous a Olot. Ho han fet 3 dies més tard que la majoria de centres educatius catalans, un cop passades les festes d'altura. A l'escola Volcà Bisarocas han iniciat el curs una mica més de 400 alumnes, de tots aquests una quarantena d'I3, que enguany tenen una reducció de ràtios a 20 infants per aula i no 25. Començar més tard el curs és bo pels alumnes, tot i que mestres i professors asseguren haver de posar-se les piles abans. De fet, és una mica un avantatge no començar tan directe tot una setmana sencera. Els nens i les nenes, bueno, com tots sabeu, han estat molts dies sense anar a l'escola, les vacances s'allarguen molt, això és un tema punyent d'aquests que s'han de resoldre, llavors també és bo fer una entrada una mica més relaxada, tenir 2 dies doncs, una mica de preparació. Sí que ens afecta també com a organització a l'escola, perquè sempre ens manquen dies aquests primers dies de setembre en els mestres per preparar-ho tot i se'ns fan molt curts. Llavors, poder trobo que ens afecta més en els docents, que hem de preparar el curs, però no pas en els alumnes. Enguany a l'escola Bisarocas mantenen la major part de l'equip docent respecte a l'any passat. Incorporen nous mestres, però des de la direcció asseguren que aquesta estabilitat és necessària per poder oferir un ensenyament de més qualitat. Pel que fa als docents, doncs podem estar contents perquè avui comencem amb tota la plantilla al complet. Tres d'aquestes mestres s'incorporen avui, les altres ja es van incorporar amb normalitat el dia 2 de setembre. Estem molt contents perquè nosaltres hem pogut mantenir la major part del nostre claustre aquest curs, que és molt d'agrair. De fet, un dels factors que els experts diuen que fan que els resultats educatius millorin és l'estabilitat dels mestres i docents a les escoles. Posar en valor tota la feina que fan els centres educatius, els equips directius, els professors que tenim a la ciutat. Tenim petites novetats, com que tenim un curs nou de fontaneria al PTT, el Pla de Transició al Treball, anem augmentant també amb certs aspectes que són molt importants per nosaltres, que són també la franja de 16 a 21 anys, perquè tothom doncs, pugui tenir, com dèiem, les seves oportunitats. L'Escola de Música d'Olot manté obertes les matrícules durant aquest setembre i el curs a l'Escola Municipal d'Expressió començarà el 30 de setembre. I el retorn a la rutina i oblidar les vacances és la situació en què es troba molta gent aquest dijous amb el retorn total a l'escola i ja passades les festes d'altura. Durant aquests dies pot aparèixer l'anomenat síndrome postvacacional, que pot afectar de formes diferents segons les persones amb símptomes com la falta de son o l'angoixa. Adeu vacances o la rutina.
És el lema per a molts durant aquest dijous, després de les vacances d'estiu que acaben amb l'inici del curs escolar i, en el cas d'Olot, just després de les festes d'altura. Són moltes les tècniques que segueix la gent per adaptar-se el millor possible al retorn, però no sempre és còmode per a tothom. Pot aparèixer l'anomenat síndrome postvacacional, on es poden patir moments d'angoixa, insomni i, fins i tot, principis de depressions. Àngel Guirado, president del Col·legi de Psicòlegs de Girona, ha explicat en una entrevista a la finestra d'Olot Televisió quins símptomes poden aparèixer en el retorn a la feina després de dies de vacances. És un síndrome en el que hi ha persones que ho manifesten amb més intensitat i d'altres ho manifesten amb menys, com més el cansament, és a dir, el retorn comença amb un cansament excepcional i diferent del que han tingut durant els dies de vacances, amb dificultats doncs, per dormir a vegades, per tant, insomni, una mica de depressió puntual, que és una depressió causada bàsicament per aquest canvi de rutines d'un moment de molta distensió a un moment de molta responsabilitat. Per altra banda, els experts també donen recomanacions perquè el retorn sigui més favorable que no pas perjudicial. Guirado remarca que cada persona ho gestiona de la seva manera i que, entre molts aspectes, el que és important és recuperar hàbits que ja es feien abans de vacances. Anar incorporant les rutines que tu tenies abans, és a dir, recuperar els horaris de teus d'aixecar-te, d'anar a dormir, recuperar els hàbits d'alimentació, és a dir, durant l'estiu es menja qualsevol cosa a qualsevol hora, doncs ara has de tornar a recuperar els hàbits saludables de menjar, de descansar. El retorn a la rutina ja és una realitat i per la gran majoria de població s'han acabat les vacances. El síndrome postvacacional pot arribar a desenvolupar-se amb ansietat o depressió en alguns casos. Fins a 15.000 persones han arribat a concentrar-se en una sola nit a l'escenari del Firal de les Festes d'Altura. La Festa Major d'Olot tanca amb un dels balanços més satisfactoris dels últims anys en un ple absolut en totes les activitats previstes, malgrat l'amenaça de pluja. Les Festes d'Altura van començar amb pluja i han acabat amb temps d'estiu. Les activitats s'han pogut celebrar amb normalitat i no hi ha hagut incidències destacables. És la valoració que en fa l'organització. Les precipitacions que van caure, sobretot durant la primera nit, no van espantar ni a músics ni a públic, que van aguantar la pluja sense aturar-se. Els actes populars han estat especialment concorreguts, començant per la Cercavila de divendres, que va complir amb totes les expectatives. El regidor de Festes, Agustí Arbós, ha destacat l'equilibri de públic que hi ha hagut en tots els escenaris, un aspecte que, segons ell, ha permès gaudir millor de la festa. I un dels objectius que ens havíem marcat, que era que, a part del Firal, que hi ha hagut molta gent de dos dies, altres places tinguessin gent amb les propostes que fèiem amb la programació, doncs ha funcionat molt bé. Hem tingut la muralla plena, la plaça major plena, la Camp d'en Mas i el Firal. Ens ha fet una festa, jo crec, amb molt d'ambient, la gent ha pogut gaudir-les, esperem que així hagi estat, i donar les gràcies a l'organització, a tota la gent que ha treballat per les festes, des de la brigada, l'àrea de festes, protecció civil, policia, el punt sanitari, bombers, neteja i un llarg etcètera, perquè al final aquestes festes van ser possibles gràcies a tota aquesta feina que han fet tota aquesta gent durant molt de temps i sobretot aquests 5 dies, i això, que la valoració és molt positiva. Els concerts de nit han arribat a concentrar fins a 15.000 persones en una sola nit a l'escenari del Firal, mentre que a la plaça Major han arribat a ser 4.000 en el mateix espai de temps. El director de les Festes d'Altura, Jordi Serrat, ha destacat l'èxit de totes les propostes, però especialment de la nit de DJs dels locals d'oci nocturn dels anys 90. Els concerts han anat molt bé en general. Potser estaria bé destacar aquest retrobament amb els DJs dels pubs dels 90 que vam tenir aquí a la plaça el diumenge. Bé, realment hi ha hagut sorpreses per tothom i crec que han anat molt bé. Els hem pogut fer tots, vull dir que fantàstic. I el dispositiu de seguretat més important de la història de les Festes d'Altura ha donat el resultat esperat. La tendència a la baixa en incidències s'ha confirmat després que n'hagin detectat menys que l'any passat. Només s'han detingut dues persones per tocaments que s'han localitzat ràpidament gràcies a la intervenció policial, però també a la col·laboració ciutadana.
Totes les forces de seguretat s'han alineat perquè aquestes festes fossin el màxim de segures possibles. Calia tolerància zero amb els fets delictius i la valoració és altament positiva. Hi ha hagut dues detencions, una d'un noi de 30 anys i una altra d'un jove de 23. En els dos casos, per fer tocaments a noies que gaudien dels concerts. El regidor de festes, Agustí Arbós, ha destacat la importància del desplegament policial per garantir la seguretat dels 5 dies. És que l'evolució ara mateix és molt positiva. Vam explicar que era el dispositiu més important de la història de festes d'altura pel que feia la seguretat. Era important demostrar que les festes d'altura es poden fer amb seguretat a la ciutat, perquè al final per poder gaudir hi ha d'haver aquesta gent treballant per tal de garantir des del punt de salut fins a protecció civil, fins a la mateixa policia per garantir que tot vagi bé. Ha estat així. Les poques incidències que hi ha hagut, la policia ha reaccionat de manera molt eficient i molt ràpida. Per tant, tot i que farem una valoració més extensa els propers dies, reunint-nos amb tots els agents i, per tant, fer una valoració més contundent i més afinada, diguem-ho així, de cares a l'any vinent, per si s'ha de millorar alguna cosa, la reacció immediata que tenim des de tots plegats, com ho hem parlat ben bé l'últim dia de festes, és que ha anat molt bé. Agustí Arbós ha destacat la tendència a la baixa en incidències detectada l'any passat. Enguany hi ha hagut menys que el 2023, un fet que, segons ell, demostra que gaudir de les festes d'altura és segur, sobretot si les comparem amb esdeveniments d'altres ciutats on s'hi concentren grans aglomeracions de públic. Poques incidències, de fet l'any passat ja va ser un any tranquil, evidentment estem parlant de que s'acumula molta gent durant molts dies i sempre hi ha cosetes i sempre hi ha alguna incidència i coses que evidentment ens agradaria que no passés res, però evidentment molt lluny del que veiem a vegades en altres ciutats de Catalunya que passa a les festes i els festivals i per tant contents, menys incidències que l'any passat, anem millorant, aquest és l'objectiu i l'any que ve mirar-ho encara de millorar-ho més si és possible. En els propers dies està previst que els cossos de seguretat es reuneixin per fer una valoració més exhaustiva del desplegament de la Festa Major d'Olot. I l'Oficina d'Atenció Ciutadana incorpora noves eines digitals per facilitar el procés de tramitació. Una d'aquestes és un terminal que permet gestionar certificats d'empadronament de forma autònoma. L'altra eina és un assistent virtual que facilita la documentació necessària per realitzar aquests tràmits que suposen un 60% del total. A part d'això, també s'han incorporat dispositius que permeten realitzar tràmits digitalment. L'Oficina d'Atenció Ciutadana ha traslladat les seves oficines al passeig de Ramon Guillemet número 2. Segons explica la regidora d'Atenció Ciutadana, Neus Domènech, aquest trasllat els permetrà incrementar el nombre de gent que tenen i el nombre de tràmits que es poden realitzar, gràcies en part al nou terminal d'autotramitació. Que és un terminal que l'usuari de forma autònoma podrà accedir-hi per retirar-se els volants, el certificat de padró i el certificat d'habitatge. Ja està compost d'un escàner i un ordinador que escanejant en línia el passaport, el DNI, podrà subministrar-se automàticament aquest tràmit. Sí que és una millora important perquè el 60% de l'activitat de l'atenció ciutadana és aquest tràmit i pensem que poder-lo automatitzar ajudarà realment a guanyar temps per poder fer d'altres tràmits i fer més especificacions. Una altra mesura que també s'ha implementat per agilitzar els tràmits és un assistent virtual dissenyat per ajudar a realitzar gestions relacionades amb empadronaments. L'assistent virtual pot ajudar els usuaris a obtenir tota la documentació necessària per realitzar els tràmits desitjats i, segons explica Domènech, és molt fàcil d'utilitzar. És molt fàcil, són clics i tampoc et permet tirar endavant i enrere, vull dir que és anar seleccionant i et acaba dient. És un arbre d'informació que és molt fàcil d'utilitzar, estarà vinculat a la pàgina web, s'hi podrà accedir i és molt senzill d'utilitzar. Són clics. Tu et vas personalitzant, jo atenció pacient espanyol, amb cura de menors i et va fent tot l'arbre, és senzill d'utilitzar. No crec que necessitem, el ciutadà necessiti suport perquè són clics. La nova oficina també disposa d'ordinadors per permetre als usuaris que no tinguin accés a internet realitzar tràmits digitals. L'Oficina d'Atenció al Ciutadà i l'Oficina d'Habitatge van obrir les seves portes fa poc més d'una setmana. I la Fira del Llibre Local i Conscient de les Preses doble l'aposta pel consum de cultura conscient i sostenible. Una vintena d'editorials participaran a la Fira d'aquest any i les activitats que es plantegen en general aborden el consum sostenible. Com a novetat, aquest any es sotmetrà a votació popular quin serà el cartell de la pròxima fira. L'edició de la Fira del Llibre de les Preses d'enguany presenta un seguit de noves activitats per promoure la lectura dels llibres físics i la producció sostenible d'aquests.
Al llarg de les diverses edicions, la sostenibilitat ha estat al centre d'aquest acte i, segons explica la directora de la fira, Laia Figueres, segueix aquesta línia. Sobretot difusió de cultura i foment de la lectura, evidentment, generar aquest espai d'intercanvi entre editorials, llibreries i lectors i lectores, que també és aquest moment bonic, amb autors i autores. Evidentment són el pilar fort, vull dir, en el programa doncs, surten les activitats que van canviant cada any, però el pilar fort és aquest, no? aquest punt de trobada. I després, evidentment, a part de també deslocalitzar els esdeveniments, no? Moltes vegades els esdeveniments passen a ciutats grans i dèiem, ostres, un entorn com aquest, no? De poder barrejar cultura, natura, espai. I després, evidentment, amb aquest local i conscient, sobretot fomentar aquest consum i producció conscient de cultura. La fira se celebrarà el 14 de setembre de 11:45 del matí a les 8 del vespre. Al llarg del dia hi haurà un seguit d'activitats com actuacions de diversos contacontes, un vermut amb Antoni Bassas, on es parlarà sobre la lectura en paper i digital, l'espectacle Flit, a càrrec d'Anna Umatell, i com a novetat, una rosada popular. Una altra novetat que també s'incorpora en aquesta edició és el concurs d'il·lustració, on el treball de tres il·lustradores se sotmetrà a votació popular per decidir el cartell de la pròxima fira. Ens trobàvem amb la Roser Matas l'any passat, amb l'Antí Gubianes, que havien estat els il·lustradors de les edicions passades. Ens deien que se'ls feia una mica difícil fer tres propostes sobre un mateix concepte, no? I que, clar, al final acabaves triant sobre una mateixa cosa, no? Que igualment la feinada que fan és espectacular, eh? Jo els dic, a mi no em semblen iguals, però bueno, d'acord. Però com que ens ho havien dit repetidament i la Marina del Bas aquest any també ens ho havia dit, vam decidir fer un canvi i aquest any, inclòs a la programació, de fet la fira comença amb una il·lustració en directe de tres il·lustradores amb un acompanyament musical, a qui se'ls dona un text diferent a cada una d'elles i il·lustren en directe. I el que es votarà i el que es convida la gent que vingui a la fira és a votar la il·lustradora que en aquell moment doncs, els agradi més. L'edició d'enguany comptarà amb la participació d'una vintena d'editorials i també amb la presència de diversos autors, entre ells Joaquim Monturiol i Eloi Domínguez, creadors de El Parlar de la Garrotxa. I ara és el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem de futbol perquè Albert Blázquez es decanta per convertir-se en jugador i entrenador del Sant Jaume. El basaluenc competirà a segona catalana amb el filial de la Unió Esportiva Olot. I anem després dels anuncis. Fins ara. El Club Patinatge Artístic Olot confia que es faci efectiva la moció de censura en contra del president de la Federació Catalana de Patinatge. És la decisió que han pres més d'un centenar de clubs de patinatge artístic catalans després de la cessió del màxim responsable d'aquesta modalitat dins la federació. El Club Patinatge Artístic Olot ha presentat un vot de censura en contra del president de la Federació Catalana de Patinatge, Benjamí Pons, i la seva junta directiva. Un total de 105 clubs s'han adherit a aquesta denúncia, una denúncia motivada per la cessió del sotspresident i màxim responsable del Comitè Català de Patinatge Artístic, Eduard Casals, i la posterior dimissió de tot el comitè, que ha deixat la modalitat òrfana de representació dins la federació. El president del Club Patinatge Artístic Olot, Josep Segués, lamenta la manca de comunicació amb la Federació Catalana de Patinatge. No hem tingut més contacte i els contactes que tenim han sigut únic i exclusivament a través dels mitjans de comunicació. Per tant, de moment no n'hi ha massa de contacte perquè també doncs, el que anem sabent i el que van sortint doncs, són mentides i no són veritat totes aquestes afirmacions que es fan i d'alguna manera els haurem de rebatre en el seu moment oportú. El Club Patinatge Artístic Olot i més d'un centenar de clubs catalans més han fet oficial el vot de censura a través d'un comunicat on també denuncien i lamenten la manca de coneixement de la base i els clubs que conformen el teixit del patinatge artístic arreu del territori per part de la Federació Catalana de Patinatge. De moment el que sí que esperem és que es faci efectiva aquesta moció de censura, que puguem anar-la a votar en assemblea i que després doncs, els clubs ja direm allà la nostra i esperar doncs, que prosperi. Tota aquesta problemàtica arriba quan justament falta poc més d'una setmana pel Mundial d'Itàlia, un campionat del món on les patinadores del grup de Showgran intentaran penjar-se el 15è or mundial de la seva història.
I Albert Blázquez es decanta per convertir-se en jugador i entrenador del Sant Jaume. El basalueny competirà a segona catalana amb el filial de la Unió Esportiva Olot. Blázquez reconeix que ascendir a primera catalana seria molt bo pel club, però admet que la prioritat és formar jugadors. El basalueny Albert Blázquez es va acomiadar del club de la seva vida fa uns mesos, alçant el sisè títol de Lliga de la Unió Esportiva Olot l'any de l'ascens a segona federació. Lluny de penjar les botes i amb una intenció ferma de continuar jugant, Blázquez ha elegit aterrar el filial al Sant Jaume Olot B. El garrotxí compaginarà la tasca com a jugador i també com a entrenador, ajudant el tècnic Jordi Freixa. Blázquez confia trobar-se un futbol molt competitiu. Com un aficionat més, però també estan des de dins. No? Sí que són categories més baixes, però és un futbol molt maco. Ara a la pretemporada ho estic veient contra Castellfollits, Sant Joans, Montagut, que bueno, la rivalitat es nota i també és maco doncs, veure que les grades són plenes de gent de la zona, no? que també dona gust veure que hi ha molta gent de la zona animant el seu equip, però sempre amb bon rotllo. El Sant Jaume Olot B competirà aquest any a segona catalana amb la idea d'estar a la part alta de la taula. Blázquez admet que tenir el filial jugant en una categoria més alta seria molt beneficiós per al club, però reconeix que el més important de tot és formar els futbolistes perquè el màxim nombre de jugadors arribin al primer equip. I després, doncs, si arriben resultats, doncs, benvingut sigui. Sabem que estar una categoria més doncs, en el club li aniria molt bé, però tampoc el que podem fer és exigir-nos pujar. O sigui, primer formar i a partir d'aquí, doncs, si es fan les coses bé, doncs, tot arribarà. El Sant Jaume Olot B s'estrenarà a la Lliga a casa contra el Blanes el dissabte 21 de setembre. I avui a la contraportada no podem no deixar de parlar de les festes d'altura. Amb una mica de ressaca emocional, us deixem amb un recull d'alguns dels actes d'aquests 5 dies de Festa Major. Love it, how you love me electric, like you do. Every time that you're there, I'm losing my mind. Oh, and I'm hot over the moon. You know that you got me good. I'm not even mad. I need you more than I should. I feel like I'm dying. Oh, and I found heaven in your eyes. Tell me it's all mine. Holding on too tight. You're like a neon sign in a starless night. Showing up so bright. Can't get over how you talk to me. Like I'm all you ever gonna need. How you love me electric, like you do. Love it, how you love me electric, always you. Love it, how you love me electric, electric. I love it, how you love me electric, love me electric, love me electric. Found heaven in your eyes. You're like a neon sign, showing us so bright. How you love me electric, like you do.
Doncs fins aquí l'informatiu d'aquest dijous, un informatiu on us hem explicat que més de 3.000 alumnes d'infantil i primària i més de 2.000 d'ESO han tornat a l'escola Olot aquest dijous. Des de la direcció de l'escola Viseroques asseguren que és un avantatge pels infants tornar a l'escola a mitja setmana. I enguany celebren que han pogut mantenir la major part dels docents. I també hem fet un balanç de les festes d'altura. Fins a 15.000 persones han arribat a concentrar-se en una sola nit a l'escenari del Firal. La Festa Major d'Olot tanca amb un dels balanços més satisfactoris dels últims anys, amb un ple absolut en totes les activitats previstes, malgrat l'amenaça de pluja. I també hem parlat de la Fira del Llibre de les Preses. Una vintena d'editorials participaran a la Fira d'enguany i les activitats que es plantegen en general aborden el consum sostenible. Com a novetat, aquest any es sotmetrà a votació popular quin serà el cartell de la pròxima fira. I en esports, el Club Patinatge Artístic Olot confia en que es faci efectiva la moció de censura en contra del president de la Federació Catalana de Patinatge. És la decisió que han pres més d'un centenar de clubs de patinatge artístic catalans després de la cessió del màxim responsable d'aquesta modalitat dins la federació. Doncs fins aquí l'informatiu d'avui. Tot seguit, després de la previsió del temps, l'Aldia Comarques de Girona a la seva edició vespre. Nosaltres tornem demà. Que vagi bé, bona nit.